L'acte que hem organitzat, que es titula La música per la llibertat, però que podria tenir molts títols, doncs bé, va néixer a partir d'iniciativa del CDR Misericòrdia Prim, que ens vam organitzar, vam començar a buscar músics i amics, i s'hi ha anat afegint gent, com poetes i rapsodes que han anat recitant poesia, i bé, l'objectiu d'aquest acte és... Doncs és una mica reivindicar la llibertat dels nostres representants electes que encara són a la presó, en Jordi Sánchez, en Jordi Cuixart, l'Oriol Junqueras i el Quim Forn, i reivindicar també que els consellers i el president a l'exili puguin tornar a casa amb les seves famílies. I perquè pensem que precisament la música és una eina cultural molt important i molt integradora, transformadora de la societat, i a més és molt bonica juntament amb la poesia, així que pensem que aquest acte agradarà a tothom.